Avui ens endinsem en un dels indrets més espectaculars i fascinants de la Vall d'Aran, els Uells d'Et Jueu, un fenomen natural únic que sorprèn tots aquells que el visiten. En aquest racó privilegiat dels Pirineus, l'aigua emergeix amb una força extraordinària del cor mateix de la muntanya. El soroll constant del cabal, la frescor de l'ambient i la vegetació exuberant creen una atmosfera gairebé màgica, on la natura es mostra en tota la seva grandesa. Però allò que fa realment especial aquest lloc és la seva història. Les aigües que veiem brollar aquí provenen de les glaceres i de les neus de l'Aneto i la Maladeta. Després d'iniciar el seu viatge a l'Aragó, desapareixen sota terra al forau d'aigualluts i recorren quilòmetres de galeries subterrànies fins a reaparèixer, de manera sorprenent, als Uells d'Et Jueu, ja a la Vall d'Aran. És un viatge invisible, ocult sota les muntanyes, que durant segles va despertar la curiositat de científics, excursionistes i habitants de la vall. Avui sabem que estem davant d'un dels fenòmens hidrològics més espectaculars dels Pirineus. El camí fins als Uells d'Et Jueu és curt i accessible, però l'experiència és intensa. Cada passa ens apropa a un espectacle on l'aigua, la roca i el bosc es fusionen en un paisatge d'una bellesa extraordinària. Aquí, la natura no només es contempla, se sent. Se sent en la força de l'aigua, en la humitat que omple l'aire i en el ressò constant que acompanya el visitant durant tota la visita. Els Uells d'Et Jueu són un recordatori de la capacitat de la natura per sorprendre'ns, per emocionar-nos i per mostrar-nos que encara existeixen racons on la màgia sembla real. I mentre contemplem aquest espectacle natural incomparable, continuem el nostre recorregut per la Vall d'Aran, una terra de muntanyes, boscos, pobles amb encant i paisatges que deixen empremta. Els Uells d'Et Jueu no són només una font d'aigua. Són una finestra oberta als secrets que la muntanya amaga sota els seus peus.
El poble de Les, situat a la vora de la Garona i conegut per la seva vitalitat i les seves tradicions ancestrals, ofereix una combinació perfecta de patrimoni i natura. En passejar pels seus carrers, s'hi respira l'autenticitat d'un poble que ha sabut conservar la seva identitat a través dels segles, amb detalls com la seva plaça principal, on les lletres vermelles donen la benvinguda al visitant al costat de figures que recorden la fauna local. Al cor de la vila s'aixeca l'església de Sant Joan, un temple que reflecteix la sobrietat i la bellesa de l'arquitectura aranesa. Però, sens dubte, el punt culminant de la visita és la pujada cap a les restes de l'antic castell de Les, la fortalesa que antigament protegia la frontera. Tot i que el temps ha deixat la seva empremta en els murs, el camí de pujada es veu recompensat de seguida. En arribar a dalt de tot, el silenci de les altures només es trenca pel vent que baixa de les muntanyes. Des d'aquest mirador privilegiat es poden observar unes vistes extraordinàries que abasten tota la vall, amb les teulades de pissarra de Les als nostres peus i el verd intens dels boscos que l'envolten. És un lloc on el temps sembla aturar-se i amb la magnitud del paisatge aranès es manifesta en tota la seva esplendor, recordant-nos la importància estratègica i la bellesa salvatge d'aquesta terra. El santuari de Montgarrí, el refugi de la nostàlgia i el silenci. Situat a més de 1.600 metres d'altitud, a tocar de la frontera amb França i al peu de les pistes de Baret, el santuari de Montgarrí emergeix entre els prats de l'alta muntanya com un miratge d'altres temps. Aquest indret, banyat pel riu Noguera Pallaresa, transmet una pau profunda i una connexió única amb la natura més pura i salvatge de la Vall d'Aran. Les primeres referències de Montgarrí es remunten a l'any 1117, quan es va fundar una petita comunitat al voltant d'una imatge de la Mare de Déu trobada, segons diu la llegenda, per un bou que pasturava. L'edifici actual, construït majoritàriament al segle XVI, és un conjunt harmònic de pedra i pissarra que destaca especialment pel seu campanar de torre octogonal, coronat amb una agulla esvelta que apunta cap al cel i retalla l'horitzó d'una manera inconfusible. Durant segles, aquest santuari no només va ser un lloc de pelegrinatge i devoció, la Romeria de Montgarrí, sinó també un hospital de refugiats per a aquells que es veien obligats a creuar els durs ports de muntanya en èpoques de conflicte. El record d'un poble abandonat. Passejar avui dia pels voltants de l'església és fer un viatge a la melancolia. Montgarrí va ser un poble viu, amb cases, escola i ramaders que plantaven cara als hiverns més crus i gèlids del Pirineu. Tanmateix, l'aïllament i la duresa de la vida a l'alta muntanya
van fer que el poble es deshabités completament a la dècada de 1960. Actualment, gràcies a la recuperació de l'antic rectorat com a refugi de muntanya, el cor de Montgarrí torna a bategar. Ja sigui arribant-hi a peu a l'estiu a través d'una preciosa caminada entre boscos de pi negre o en trineu i raquetes a l'hivern sota un mantell blanc, veure aparèixer el santuari al fons de la vall sota la llum daurada és una experiència que es queda gravada a la retina per sempre.